Bon dia a tots, gràcies primer per haver vingut. Vos hem citat avui als mitjans de comunicació locals i comarcals per explicar-vos tot el que ha passat respecte al pacte de govern municipal progressista i d'esquerres per a l'Ajuntament de l'Eliana. Com ja vam explicar al nostre xicotet comunicat el dissabte passat, el passat 10 de juny arribàvem a un acord amb el PSPB de l'Eliana, Compromís per l'Eliana, junt amb el que ja és l'alcalde Salva Torrent, aplegant a signar dos acords, un programàtic i un per al govern. Per a nosaltres el més important era saber quines polítiques s'anaven a desenvolupar per al nostre poble. I per això vam demanar la realització d'un pacte programàtic i així la ciutadania sabria quina anava a ser la nostra fulla de ruta per a dur a terme durant aquests 4 anys. Després ja se parlaria del com i, per suposat, del qui anava a ser l'encarregat de dur a terme cada àrea, al govern municipal. Una vegada signat aquest acord per a dur a terme el govern, segons el que posava, nosaltres passàvem a ser socis de govern amb la correlació de les forces, la responsabilitat, la lleialtat i, sobretot, austeritat, també, tenint en compte la situació socioeconòmica d'avui en dia. Assumíem que devia ser així, doncs els nostres veïns, amb els seus vots, així ho havien decidit. I, per tant, devíem responsabilitzar-nos en 2 regidories que tingueren competències pròpies amb rellevància de gestió i entitat municipal. El passat 13 de juny, com tots sabeu, les regidores i els regidors prenien possessió del nostre càrrec i era també l'elecció de l'alcalde, al que nosaltres vam recolzar perquè havíem arribat a l'acord programàtic. Era nostra la responsabilitat també, aquest acord dia que a partir d'aquest moment l'alcalde assumia la responsabilitat de fer complir l'acord de govern i de desenvolupar-lo. Una vegada passat tot això el dissabte, el dilluns passat començaren a desenvolupar tot el document que ja teníem signat. I els oferiments del PSPB i de l'alcalde van ser els següents. De les 2 regidories que ens oferien, una era Educació, que no té competències pròpies, les competències estan delegades a la Generalitat Valenciana, i l'altra era Agermanaments i Política Lingüística. Per a desenvolupar-les ens oferien mitja dedicació d'alliberament d'un regidor. Tot això justificat, segons ells, per el perfil que suposava que teníem les regidores, perfil personal. Nosaltres tornarem a dir que això no era el que teníem acordat i que no enteníem ni com s'anava a estructurar el govern, ni quines competències anava a tindre, ni on estaven les competències programàtiques que havíem signat, ni per suposat volíem informes dels tècnics de l'Ajuntament per a saber en què consistia cada cosa que se'ns plantejava, els alliberaments, què era, com i per què. El PSPB ens va fer els informes sense comptar amb els tècnics i simplement es van contar com s'havia estructurat l'Ajuntament en la legislatura anterior, sense contar-nos com s'anava a estructurar a partir d'aquest moment. I entenguérem que, d'esta manera, les negociacions estaven estancades, perquè el PSPB no estava disposat a desenvolupar l'acord i suposem que ja anàvem parlant amb altres forces polítiques que també havien tret resultats a l'Eliana. Per tal de nosaltres, intentant desbloquejar aquesta situació i fer complir tots els acords, vam fer una proposta d'allò signat. En aquest moment vam demanar que per entrar a governar en coalició necessitàvem mínim una àrea de responsabilitat, de molta responsabilitat. I per això demanàrem portar serveis municipals, perquè nosaltres al pla programàtic era molt important tot el tema de la remunicipalització dels serveis públics i volíem assumir la tasca de fer la realitat. I l'altra regidoria volíem que fos Joventut amb tot el que comprèn la Casa de la Joventut ací en l'Eliana, que té la biblioteca i la ràdio. A més, no volíem cap alliberament
de cap regidor, però en cas de ser necessaris, perquè les àrees fortes tenen molta feina, devia de ser considerats en igualtat, perquè assumíem les responsabilitats. I no podríem mai, tampoc, excedir el que ja n'hi ha. Ara mateix, en l'Ajuntament de l'Eliana, en l'anterior legislatura, n'hi havia 3 alliberaments i mig de regidors, i això era el màxim que podíem permetre. A més, diguem que els sous es devien equiparar a la realitat socioeconòmica del país i per tant demanàvem una baixada considerable dels 54.000 euros que ara mateix es cobren brutos anualment. Ells ens proposaven, el PSPB es proposava una baixada a 50.000 i nosaltres estimàvem que mai devíem superar els sous que els alcaldes de les grans ciutats havien publicat que anaven a cobrar. Per exemple, Ribó ja ha dit en diverses ocasions que l'Ajuntament de l'Eliana, ell de València, a l'alcalde no li pagaran més de 45.000 euros brutos anuals. I nosaltres pensàvem que devia d'estar per baix, però inclús jo, personalment, el que volia era que els sous dels alliberats foren tractats en participació ciutadana, que foren els ciutadans de l'Eliana els qui decidiren què devia de cobrar cada regidor i en concepte de què, per una feina feta. Nosaltres entenem que la figura dels càrrecs de confiança no són necessàries al nostre Ajuntament, ja que tenim un equip de funcionaris. A l'Ajuntament, per llei, ens corresponen 2 càrrecs de confiança, però se devia insistir en que aquestes tasques feren fetes per el personal que ja té l'Ajuntament, personal públic. Per a ells era irrenunciable i, de fet, la seva resposta va ser que els funcionaris de la casa estaven molt ocupats i que els seus càrrecs de confiança eren irrenunciables, arribant a acusar-nos de denostar a la funció pública. Perquè a veure si nosaltres pensàvem que els funcionaris no tenien prou feina, cosa que jo ni he dit ni pense, mai. Tot el contrari. Per al PSPB, els càrrecs de confiança s'equiparaven en salaris a un administratiu de 25.000 euros brutos anuals i l'altre una categoria superior amb 37.000 euros brutos anuals. El desenvolupament del pla va acabar el divendres i aquestes eren les últimes propostes en les que avui, per la vesprada, devíem dir sí o no. Nosaltres, les àrees que ens donaven eren medi ambient i joventut, sense la ràdio, perquè eren competències d'alcaldia. Ens donaven un alliberament complet per això, que amb la quantitat de 48.000 euros a l'any. I en total, els alliberaments dels regidors serien 5, quan en l'actualitat, ja ho he dit abans, són 3 i mig, més els 2 càrrecs de confiança. A l'equip de govern, les tinences d'alcaldia, que són qui forma el govern, serien 2 per al PSPB, 1 per a Compromís, 1 per a Esquerra Unida amb regidoria, encara que no sabem quina, perquè no sabem com estan les converses amb aquest partit, que nosaltres no teníem cap problema en que entrara perquè pensem que sí representen una força progressista al nostre poble i devien d'estar. I l'altre tinent d'alcalde seria per a Ciutadans, al que no li donaven responsabilitat de govern, però sí càrrec dins de l'equip de govern. On els afiliats i simpatitzants van parlar i clarament van dir que per unanimitat se decidia no acceptar aquesta última oferta, cosa que ens deixa en l'oposició, on treballarem amb responsabilitat perquè hem aconseguit que el nostre pacte programàtic fora la guia i l'eix per a aquests 4 anys. Per això estem contents. I pensem que ha de seguir sent la fulla de ruta del govern. De totes maneres, tampoc podem tancar les portes definitivament a que el PSPB i l'alcalde recapaciten, pensen i assumisquen que tenim un pacte, que des de l'inici les coses se podien haver fet com resava la fulla i que nosaltres sí estem disposats a acceptar un govern participatiu, transparent i, per suposat, que entenem que ha de ser
proporcional als resultats obtinguts, però nosaltres volem la responsabilitat que els ciutadans han pensat que devem assumir. I mai podrem acceptar un salari, tal com se'ns ha plantejat, perquè em pareix excessiu per una tasca que no té eixa responsabilitat. I jo personalment no estic disposada a acceptar. I que quede clar que per a nosaltres el més important és saber que la part programàtica global serà la que assegure que el govern siga progressista, que siga d'esquerres, sempre tenint clar que aquest pacte solament poden entrar les forces clarament definides d'esquerres, mai altres forces. Per això, considerem que l'apertura al govern amb la tinença d'alcaldia Ciutadans està totalment fora de lloc. I pensem que pot ser una estratègia per fer valdre, en cas de que Ciutadans s'abstinguera, de fer valdre el vot de qualitat de l'alcalde en cas d'empats per a les decisions del govern, als plenaris. Ja acabe dient que nosaltres l'únic que volem és donar estabilitat al govern, que per a nosaltres estiguem on estiguem, eixa és la nostra meta. I a més, la nostra prioritat serà fer complir el document programàtic i sempre de forma lleial i actuant de bona fe. Ara mateix s'obre el torn de paraula per a la premsa i bueno, si alguna cosa no queda clara. Sí, sí. Si se quedara igual la posició, quan se plantegen les medides que tenim en el vot programàtic, no podreu votar que no, és a dir, tindríeu que votar que sí. Quin tipus de posició aneu fet? Ja ho he dit, la posició ha de ser una posició responsable. Si nosaltres pensem que la mesura és bona i que està dins del nostre acord, tindrem que votar en conseqüència això. La posició no és dir que no simplement perquè tu me proposes alguna cosa. És dir que sí o que no en conseqüència a la gent que t'ha recolzat. Sí. Isabel, buenos días. Desde Viva Loriana. Quería preguntarte los procedimientos que se han hecho de las dos concejalías de medio ambiente, pero... Sí, medio ambiente y juventud. Sería con el sueldo que nos están dando en media liberación. No, estas dos concejalías nos las ofrecen con una liberación completa de 48.000 euros. Y vosotros os habéis rechazado y en concreto habéis ofertado llevar la de servicios porque con ese sueldo sí que creéis que es acorde con el trabajo. ¿Por qué pensáis que esas otras dos concejalías no requieren una inversión de tiempo y trabajo al igual que la de Vamos a ver. O cualquier otra? Vamos a ver, los servicios municipales aquí en La Leana se encargan de parques y jardines, de los servicios, del cementerio. Tienen una carga muy fuerte a nivel de mantenimiento de todo lo que es instalaciones en el pueblo y una carga de trabajadores y es mucho trabajo. Son 24 horas de trabajo prácticamente. Entonces es un área muy fuerte. El medio ambiente está delegado prácticamente todo en servicios municipales y además para hacer los trabajos hay una técnico que es, ¿cómo se llama?, autónoma, que desarrolla todas las funciones que lleva esa área, ¿vale? Y en juventud también existe una técnico que está a media jornada que desarrolla toda la función de juventud. Por lo tanto, tampoco antes se ha cobrado por desarrollar esas dos áreas únicamente y no estamos dispuestos de que ahora sí se cobre porque nosotros entremos en el gobierno. Sin embargo, Isabel, el área de urbanismo que vosotros solicitáis para empezar a cobrar esos sueldos, sí que es verdad que en este momento se está desarrollando a una jornada media de liberación por parte de la actual concejala, que sí lo sigue haciendo, pero en los últimos 4 años ha sido así. Sí. También sostiene. Sí que ha sido así y yo me he puesto en contacto con los técnicos del ayuntamiento y han dicho que esa media jornada no es suficiente para llevar tanta carga. Además, ahora mismo los servicios están privatizados y nuestra función ha de ser la de, conforme se vayan acabando cada contrata, ir remunicipalizando. Por lo tanto, la cantidad de trabajo va a ser mayor, porque esto entra en nuestro acuerdo programático.
En el que habéis firmado. En el que hemos firmado junto con el PSOE. Nosotros, la intención es remunicipalizar conforme vayan acabando todos los servicios. El primero acaba este año, el de limpieza acaba este año. Por lo tanto, toda esa carga de trabajo la tiene que llevar la misma concejalía. De acuerdo, y por último, antes de último, preguntarte si acabas de decir, todavía estáis abiertos a algún tipo de negociación si ellos vuelven a ponerse de acuerdo con vosotros en el proceso de negociaciones, es decir, que vuestra retirada no es irrevocable, estáis dispuestos a, si cambia a rehacer el pacto, si cambia la posición del PSOE. Vale, de momento nosotros, por unanimidad, la Asamblea ha decidido que estamos en la oposición, que entendíamos roto el pacto porque no se ha desarrollado conforme los puntos que habíamos firmado. Eso no quiere decir que el PSPB recapacite hoy, lo piense para más adelante. Nosotros hemos dicho que la oposición será responsable y siempre va a ser dialogante. Entonces, si ellos piensan y recapacitan y nos necesitan y creen que debemos de formar parte, no podemos cerrar ninguna puerta, pero siempre y cuando todo esto se cumpla, todo el acuerdo se cumpla. Entonces, sí, vamos a seguir hablando. Sí. Volia preguntar-te, acord programàtic n'hi ha? Sí, el acord programàtic està. Vale. Sabeu que a nivell local, a nivell autonòmic i a nivell nacional, la parla de ciutat popular podria la formació en el govern d'esquerres, la formació podria acabar en trencaments, en ruptures, en faltar l'acord, en un desgovern. Teniu por d'aquesta situació que s'ha donat ara puntualment, que pot ser o no irreversible i afavorisca la societat popular o positiu, tranquil, que complís en el criteri? Jo estic tranquil·la perquè he complit en el criteri. El més important era saber el qui, perquè som dues forces, tres en cas de que Esquerra Unida entrara, i el més important era que les tres forces o les dues forces arribarem a un acord de quines eren les polítiques, així no n'hi hauria cap dubte de què era el que anàvem a fer. Val? Nosaltres estem tranquils perquè sabem que aquest acord no s'ha trencat, és la política que s'ha de fer durant aquests 4 anys i això és la nostra fulla de ruta i creguem que deu de ser aquesta fulla de ruta també al govern. Podria saber, en qualsevol cas, seria condició indispensable que Ciutadans no formara part? Sí, per a mi sí. A mi se'm va comunicar el divendres que ells pensaven que Ciutadans devia de formar part, però com bé sabeu no fan falta perquè amb Esquerra Unida tindríem 10 regidors, per tant la majoria són 9, i Ciutadans no representen els ideals progressistes que crec que necessita este Ajuntament. I per altra banda, s'heu reunit també amb Esquerra Unida. En algun moment heu estat sentat aquests partits que suposaran la nova forma de Ciutadans? No. Per què? No ho sabem. La responsabilitat de juntar-nos era del PSPB com a llista més votada. Ells van decidir que les negociacions se durien individualment i no sabem per què, nosaltres ho acceptàrem. Jo sí m'he reunit amb Esquerra Unida, vaig llegir les seues propostes i les vaig dir, bueno, si ens reunim amb el PSPB, jo també forme part del govern i tindrem que parlar d'aquestes propostes. La seva finalitat seria que si Esquerra Unida entra i nosaltres estiguérem dins, a partir d'ahí començar a reunir-se els tres, clar. ¿N'hi havia més torn? Sí, quería preguntarte si para la ciudadanía han habido cerca casi de 1000 votantes que han apostado por esa política y de alguna manera vuestra retirada de la oposición y no estar en la decisión puede ser para ellos motivo de decepción por un lado, al no tener muy clara el por qué por una situación de distribución de áreas no estáis allí para defender los intereses que de alguna manera han depositado en vuestro grupo. Y por otro lado, quería preguntar también, son preguntas, si dentro de vuestro grupo político ha habido por esta decisión alguna crisis interna de alguno de los compañeros, en este caso, de vuestro político. Bien, tengo que decir que hemos tenido mucha tensión, tanto por las conversaciones con el PSOE como por nuestra responsabilidad. Para mí lo más importante siempre ha sido ser fiel a los ideales del partido, de Compromís, y pienso que los votantes lo van a entender, porque nosotros no podemos aceptar en ningún caso una compra, porque entendemos que esto ha sido una compra. Entonces, creo que los votantes
eso no es lo que quieren, no quieren que nosotros, por recibir un dinero, no les defendamos. Yo los voy a defender igual, estando en el gobierno o en la oposición. Eso sí, crisis internas, bueno, han habido diálogos. Nosotros es la primera vez que funcionamos como partido dentro del ayuntamiento y tenemos que aprender. Nos queda mucho que trabajar también a nivel interno y tenemos que seguir trabajando y haciendo equipo y haciendo partido y explicando de qué manera vamos a hacerlo. Sí. Volia preguntar-vos què seria per a vosaltres més important, les lleis municipals o que no estigui la present més diners que l'alcaldia ciutadana? No m'ho he plantejat mai. En principi, pense que la responsabilitat és la de l'àrea que te designen. Per tant, és molt important. I la de que no estiguera una força que no és progressista també, per tant, crec que seria igual de irrenunciable per a nosaltres i per als ciutadans, que han pensat que amb 3 forces sobra per a governar amb forces de progrés. Alguna pregunta més? Bé, doncs moltes gràcies per haver vingut, espero haver-vos aclarit tot i sempre que necessiteu qualsevol cosa, així ens teniu. Gràcies. Gràcies.